benvinguts a un nou vídeo del repte de fer 1000 sudokus en 1000 dies en format ASMR, que de relaxació no té absolutament res. Però bé, tot i així, aquí esteu, o sigui que moltes gràcies. Doncs bé, continuem, anem a la ruleta i escollim el sudoku d'avui. Vinga, a veure, deixeu en comentaris mentre gira això quin número creieu que sortirà. De fet, haig de dir que els vaig canviar, o sigui, abans estaven per ordre. O sigui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, tal qual, però després els vaig barrejar tots. O sigui que ara és més aleatori encara. 459. Som-hi! D'acord, gent. Corten. Molt bé, estimats amants dels sudokus, ja estem aquí. Que per cert no ho he dit, avui és dia 5 de maig del 2026. Anem a començar, a veure si no la caguem. De moment que tenim 2 per aquí, 2 per aquí, doncs 2 i 2 aquí. Bueno, comencem com sempre. 1, 2, 3 és d'aquí, el 4 és aquí, el 5 aquí i 5 aquí, el 6 per aquí, el 7, el 8, només aquí, i el 9 aquí, 3 i aquests dos d'aquí. Molt bé. Tenim, de moment, res. Mira, intentem fer la fila. 1, 2, 2 i 2. El 3, no, el 3, doncs ja està, 3 aquí. 3 aquí, 4, el 5. 5. El 6. 6. 7. 7. El 8 ja està i el 9. El 9 a tot arreu. D'acord, o sigui que aquí qualsevol pot anar a qualsevol. Fantàstic i meravellós. Mira, espera, tenim aquí el 6, que ha d'anar obligatòriament aquí al mig, per tant aquests 6 d'aquí fora. D'acord. Molt bé, 1, 2, 3. Bé, el 2 també pot anar aquí baix. No, el 2 pot anar aquí, sí, i pot anar aquí, sí, però aquí no. El 3 és aquí, el 4 ha d'anar aquí. El 5, el 6, el 7. 7 aquí. I 7 aquí. El 8 i el 9. 9 a tot arreu. Molt bé. Anem cap aquí baix. Anem per aquí al mig, que hi ha més números. 1, 2, 3, 4, 5. 6. 6 a tot. 6 a tot. 7 ja el tenim. El 8. No, el 8 aquí. I el 9. 9 aquí. Molt bé. Doncs anem per aquí primer. 1. 2, ja està. El 3. Aquí. El 4. El 5. 5, 5, 5. 5, 5. 5. El 6. 6. Tot arreu, el 6. No hi ha cap 6 a tot. Sí, un parell. El 7. Només pot anar a dalt. Només pot anar a dalt el 7. Doncs molt bé. El 8. 8 a dalt. I 8 al mig. Excepte aquí, perdó. Aquí no. Molt bé. Perdó, que estava aquí, no l'he vist. I el 9 ja el tenim. Aquí al mig ja està. Anem cap a baix. 1. 1 i 1. 2. 3.
només pot anar-hi aquí. El 5 ja està, el 6 aquí. El 7 aquí i aquí. El 8 ja està i el 9 a tots. Molt bé. Continuem amb 1. El 2 ja està, el 3 ha d'anar o aquí o aquí. El 4, ui, que se me'n va el d'això. El 4 a tot. El 5 només pot anar aquí. Molt bé. El 6 és aquí. El 7. El 7. Ala, que se me'n va cap a dalt. Aquí no pot anar el 7, home. El 8. Aquí no pot anar. I aquí tampoc. Per tant, només pot anar aquí el 8. Molt bé. El 9 a tot. Continuem. 1. No, espera. 1 aquí. 1 aquí. 1 aquí. Molt bé. Que tenim aquí l'1, El 2. 2 aquí i 2 aquí. Ai, carai, no. Merda. El 2, ara sí. I aquí el 2. D'acord, que aquí no pot anar i aquí tampoc. El 3. Aquí. El 4. Aquí. El 5. El 5 aquí no. Doncs aquests d'aquí. El 6 aquí no. Aquí i aquí. Ara el 7 ja està. El 8. Aquí i aquí. I el 9. El 9 aquí. D'acord. Comencem per les files. De moment no tenim cap així... ben segur. Mira, sí que tinc un parell segurs. No tinc cap segurs, no. No. Sí. Tinc aquí 4, 6, 9, 4, 6, 9, 4, 9. Per tant, els 4, 6, 9 de l'altre costat, o sigui, de l'altre costat d'aquí, no poden haver-hi ni 4, ni 6, ni 9. Per tant, 4 fora, el 6 fora i el 9 fora. Ui, el 9 fora. Diria que això és correcte. La pregunta ara és... Aquí em falten coses, Aquí em falta l'1, per exemple. Els 1 em falten aquí. No sé per què no hi ha 1 aquí. I el 2 per què no hi ha 2. 2 aquí, 2 aquí, 2 aquí, 2 aquí. Ara. Per tant, aquí per què hi ha 7? Què ha passat aquí? I per què hi ha 7 aquí? Si jo no he... Hòstia, com és que no l'he vist, això? Bé, coses que passen. Doncs ja està. D'acord, no tenia llavors res a veure amb tot això. Molt bé. D'acord. Molt bé. Comencem per les columnes, que diria que potser és més senzill. A veure, 2, 6, 9. Aquí hi ha 8 obligatòriament. Per tant, aquí res. Bé, és igual. A veure, 1, 2, 4, 7, 9. 7, 9, 5, 4... Aquí no veig, de moment, res útil. Aquí. O sigui, en aquest cas, 4, 5, 6, 4, 5, 6, 1, 4, 5, 6, 4, 5, 6. Vol dir que puc
els que no són ni 4, ni 5, ni 6 de la resta. O què? O no? O només ho puc eliminar? És que no ho sé, no ho entenc. Ah, mira! Aquí n'hi ha un U solitari. Hi ha un U solitari aquí, doncs molt bé. No sé per què ha aparegut aquest U solitari aquí, ara mateix. Però mira, m'he alegrat molt. Perfecte. Doncs menys possibilitats. Més números solitaris, de moment no, D'acord, doncs... Aquí només pot anar-hi un 3. Molt bé. Doncs aquí dalt, fora 3-os. 4, 7, 9, 4, 7, 9, 1, 4, 9, 1, 4, 9. Cap informació útil, de moment. Per tant, aquí només pot anar 1 o 1, aquí. O sigui, els dos l'U ha d'anar obligatòriament aquí. Molt bé. A veure, què més? 2, 9, 7... No veig cap que estigui ara mateix solitari per aquí. Aquí, el 8. Ah, no. Aquí també hi ha un 8. Caso. Doncs bé, anem per files. Si no, no ho veig. Aquí no, aquí res. Aquí, de moment, res. Massa números. Aquí tampoc tinc res clar. A veure, 2, 9, 4, 9, 2, 4, 9, 2, 4, 9. O sigui, el 7. És igual. 2, 5. 5. D'acord, en aquesta merda. Clar, és que aquí també puc anar al 5. Clar, pensava que només podia anar aquí, per tant aquests els podia treure, però no. 5, 6, 7. 6, 7, 8. 2, 6. 2, 6, 8. 2, 5. 2, 2... Ah, mira! Aquí hi ha un 2. Ostres, no sé, al final hauré de posar-ho dels... D'acord, ja no sé, aquí va un 6. Au, doncs aquí, fora els 6-os. Ui, fora els 6-os. Fora els 6 aquí. I a tota la fila també. 6. D'acord. Ens queda aquí un 9 solitari. Ens queda aquí un 5. I aquí ens queda un 2. Bé. Doncs el 5 aquí fora. Doncs mira, al final... Ah, no, bueno, ens queda aquest també. Tenim 8s aquí, tenim 8s, no, tenim 5s. Tenim 5s aquí. I tenim un 5 aquí. Ai, perdó, tenim un 5 aquí. D'acord, 9, aquí el 9 fora. I 9s aquí fora. Molt bé. Doncs mira, en queda aquí un 4. Doncs traiem els 4s d'aquí. Traiem el 4 d'aquí. I el 4 d'aquí. Molt bé. I ens queda un 3 aquí. Aquí ens queda només un 9. 9 fora. Perfecte. Ens queda aquí el 6. Ens queda... 6. No hi ha 6 aquí, sí. Fora. 2, 8, 2, 5, 2, 5. Ah, doncs el 8 aquí. Aquí el 8 fora, doncs queda el 7. Aquí el 7 fora queda el 5. Aquí, espera't, el 7 fora d'aquí, doncs 7 fora. Aquí el 5 fora. I de la columna també. Per tant, i de la caixa també.
Ara mateix queda aquí un 2, aquí queda un 5. Aquí un 2 fora. Molt bé. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Ara aquí queda només un 4 solitari. Aquí fora els 4. Em queda aquí 4 i 4 fora. Aquí un altre 4 fora. Molt bé. 3, 8, 3, 8, 1, 6, 1, 6. D'acord. Doncs, sí, la meva teoria és correcta, com que aquí només poden haver-hi 3 i 8, aquí es pot treure el 8, o només serveix a la mateixa caixa, és que no ho sé. És que no ho entenc, sincerament. No ho entenc. Bé, és igual, 1, 2... Quants números queden? 1, 2, 3, 4, 5, 6... M'ha de quedar alguna cosa senzilla. Ah, mira, aquí va el 3. És l'únic que pot anar a tota la columna. Perfecte, doncs aquí va el 8. Per tant, aquest 8 d'aquí fora. Molt bé. Però llavors aquí va el 8. Aquí... Ja està, no tenim més 8 aquí. 2, 2, 2, 2, 9, 2, 6, 9, 6, 9, 9, 9. Clar, el 6 o aquí o aquí. Mira, que aquí hi ha un 2. Hòstia, per què he posat aquí dosos? Si ja estava aquí. I a sobre aquí que hi ha un altre aquí. Ostres, jo crec que aquí de vegades es posen els números que els dona la gana, I aquí per què hi ha un 2 també? Hòstia, aquí per què hi ha dosos? Si ja està aquí, a la caixa. Hòstia, no m'he fixat. Com és possible, això? Bé, coses que passen. No hi ha més dosos, no? No. Doncs queda 1, 4, 9, 1, 4, 6, 9, 1, 4, 9. Només hi ha un 2 aquí. No, hi ha aquí un altre també. Ai, no els veig ara. Ara estic una mica fotut. Mira, aquí només hi ha un 6. 6. Perfecte. Per tant, 6 d'aquí baix, fora. Aquí només pot anar els 11 a dalt o a baix. Bueno, aquí també pot anar-hi, Per tant, no... 1, 7, 9, 1, 9. Per tant, he de treure el 2. Perquè aquí coincideixen l'1 i el 9. L'1 i el 9 i l'1 i el 9. Per tant, haig de treure el 2. Haig de treure el 2 perquè està aquí, clar. 2 fora. Molt bé. I tampoc em serveix de gaire. Almenys l'hem tret. Alguna cosa bona hauria de tenir. Què més? Aquí hi ha massa números, Hem de treure aquí... Hem de treure coses. Però de moment no trobo cap solitari. Aquí n'hi ha un 4, que diria que... no. Està aquí, pensava que era l'únic. 4 d'aquí. Per tant, segons aquesta lògica, 4, 7, 9, 7, 9, 4, 9. Aquí hauria de treure... 4. Hauria de treure aquí el 2.
l'hauria de treure d'aquí. Espera, haig de treure algun número d'aquí. Haig de treure el 9. El 9 perquè ja està aquí al mig, que no l'he vist. D'acord. 4, ara sí, queda res. 4, 7, 7, 9, 2, 9. Queden 4 números. D'acord, hem tret un altre. Aquí de moment res, en aquesta fila. 1, 6, 7, 9, 4, 6, 9, 1, 4. El 6... El 6 només pot anar o aquí, Per tant, crec que aquest d'aquí es pot treure. Crec. Molt bé, doncs... Si el 6 va aquí, es poden treure de dalt o no? No, clar, és que segons aquesta lògica tampoc l'hauria de treure d'on era abans. Casum, ja m'he quedat encallat un altre cop. Tinc una cosa, i és que aquí el 4, el 6 i el 9, com són aquí iguals, han d'anar-hi obligatòriament aquí, el 9 almenys, en aquesta columna. Per tant, crec que aquests d'aquí es poden treure, els 9s. I exactament el mateix aquí, com el 2 i el 5, ha d'anar en la columna aquesta. Aquest d'aquí es pot treure. I queda un 1 aquí. Doncs vinga, 1 fora. I aquí aniria el 9. Exacte, per això es pot treure d'aquí baix. Molt bé, doncs el 9 d'aquí fora. I el 9 d'aquí i el 9 d'aquí fora. Queda un 7 solitari aquí, molt bé. Queda aquí un 4 solitari. Queda aquí un 2 solitari. Un 5, un 2 i aquí un 9. Anem cap aquí baix. 9. 9 fora. Queda un 7. Queda un... De moment res més. D'aquí res més. Perfecte. Aquí hem tret el 9, per tant 6. Aquí queda el 2. Aquí ja queda... Què queda aquí? El 2 fora. Ja està, no? Sí. D'acord. He de treure algun número, aquí. 1, 2, 3, 4, 5 a la columna, a la fila, per tant 5 aquí. 6. Doncs 7. 8. Està al final i aquí el 9. Per tant queda l'1. No sabem on va l'1 de moment. El 2. El 3. El 4 pot anar aquí. 1 i 4 pot anar a qualsevol d'aquests, d'acord. 1 i 6. D'acord, bastant bé. Bastant bé, de moment. Continuem amb aquesta fila. Columna. 1 a qualsevol. 2, el 3. El 3 ha d'anar aquí. Per què no el tinc apuntat, aquí, el 3? Que curiós, no? 3, no sé. D'acord. 3, el 4, o aquí, o aquí. El 5, aquí. El 6 és aquí dalt. Doncs aquí el 6 i el 9 fora. I queden 1 i 4. 1 i 4. D'acord. 1 i 4. Molt bé. 1, 4, 6. Aquí hi ha massa coses a treure, És a dir, de moment hem de treure el 8, 5, el 2, 3... Aquí pot anar qualsevol, de moment. Massa números. D'acord.
3, a veure si ja ho tenim, no queda gaire. No queda gaire, el que passa és que no sé ara com treure això. Si poso aquí l'1, el 4 va aquí. Si poso aquí el 4, o sigui, si poso aquí l'1, el 4 va aquí. Aquí haig de treure, mira, aquí al final tinc el 7 i el 9, fora. 1 i 6 també. D'acord? 1, 6, 1, 6, 1, 6. Doncs mira, aquí el 9 també va fora. Queda 1, 4, 4, 6, 1, 6. Hòstia, hòstia. Aquí què queda? Un 1, el 2, el 3 ja està, el 4, 5 tampoc, el 6 tampoc, el 7. El 7 puc anar a la fila, I aquí el 7 també pot anar a la fila. El 8 no, i el 9. El 9 no. Ah, mira, queda aquí a baix el 9, és l'únic que pot anar. Perfecte. Doncs aquí queda un 4, molt bé. Aquí queda un 6, aquí queda un 9. Aquí queda... Aquí fora el 4. D'acord, d'acord, d'acord. Aquí hem de treure alguna cosa, Hem de treure un... Hòstia, massa opcions, no, aquí? Massa opcions. Massa opcions ara mateix. Ah, ja està. Crec que ja ho tinc. En aquesta fila. Aquí ha d'anar un 4. Aquí ha d'anar l'1. Aquí va el 7. Aquí a baix. Coi, que me'n vaig. Aquí a baix l'1. Aquí el 7. Aquí va l'1. Aquí va el 4. I aquí l'únic que queda què és? 1, 2, 3, 4, 5. El 6. Per tant, 1, 6, 4, 1. Anem a comprovar. No! No! Ai, 4, 4. Què quedava aquí? Ah, 1, 1. Hòstia, 1, 1. I aquí el 4. D'acord, era això, m'he equivocat, l'he posat el número que no era. Doncs perfecte, no, bastant bé. Aquest error final no compta, Per tant, gent, un aplaudiment per nosaltres, perquè ho hem fet molt bé. O sigui que ens veiem al pròxim Sudoku. Adeu.